El concurs partia d'un solar que era complicat, amb un lloc, amb un context potent, que és la seva França i el Parra Ciutadella. Llavors ens vam creure com a de la projecte un pla director que va redactar l'Ajuntament de Barcelona, però que no està aprovat, o sigui, està redactat però no aprovat. Llavors aquest pla director que preveia era fer continuar el parc de Ciutadella des d'Arc de Triomf, tot el parc, i saltar per sobre de la Ronda Litoral fins al mar, perquè era un gran corredor obert. Aquesta dada del projecte és fonamental, però ens dona la pista de poder també entrar en un solar que fa 180 metres de llargada, que si entrant per la punta ens hagués produït sempre problemes. Per tant, juntant les dues coses, vam articular l'edifici amb tres blocs, dos dels quals toquen al terra, i el tercer, el més important, que conté més programa i el més alt, s'aixeca del terra per permetre la visió mútua entre parc i estació i a la vegada prohibir l'entrada a través d'aquest lloc cobert. La millor biblioteca és aquella sempre que té una sola planta. En aquest cas no podia tenir una sola planta perquè el programa eren més o menys uns 20 metres quadrats i ja tenim un solar de 5.000 i pico, per tant, necessàriament havien d'haver-hi més d'un pis. Però quants menys pisos millor, perquè quants més pisos empitjora la gestió i el control de la biblioteca. Per tant, la nostra idea era aconseguir uns cossos molt clars, amb uns nuclis verticals molt clars, que fonamentalment és un, que és el que connecta el bloc més alt fins a l'última planta, i això es complementa amb unes escales mecàniques que en concurs anaven fins a planta segona, però que en projecte bàsic i per decisió del client acaben posant fins a l'última planta. Sí, sí. Això és fonamental, perquè la zona de Ciutadella genera al seu voltant un espai que és molt fàcil de veure en plànol, però costa molt d'explicar, que és un gran àmbit determinat per Carrer Wellington amb les universitats, seguint per l'edifici biomèdica, l'edifici Gas Natural, l'Hospital del Mar, a Carrer Doctor Darder i Estació de França. És un gran àmbit al voltant seu que el nostre edifici havia de competir amb aquest element. Mai competint amb alçada, sinó competint amb posicionament. Això juntament amb l'Estació de França. L'Estació de França és un element capdalt perquè es composa de dos elements. Un és l'edifici més massís en forma de U que embolcalla a les dues naus principals, que són sempre l'imatge de referència de l'Estació de França, i les naus. Per tant, aconseguir que Ciutadella i naus es poguessin veure i el nostre edifici molestés el mínim possible era fonamental. Finalment, també a la barri del Born, venim d'on veníem, on abans s'havia fet la biblioteca dintre del mercat de la Born, i tenim un barri que està a menys de 100 metres, la seva pressió ben entesa és important, però això no ens ha fet cedir a poder entrar per un punt proper del Born, però un punt, des del punt de vista jeràrquic, més important que no el barri de la Born. L'arquitectura moderna, la bona arquitectura moderna sempre és eficient, estèticament, per treballar amb abstracció i la construcció. Treballar amb els buits plens en forma de porxos i de zones protegides. Nosaltres no fem bandera del tema de sostenibilitat ni de defensa energètica. Ho és i ja està. Tampoc estem fent un edifici d'emissions zeros ni estem fent un edifici molt radical en aquest sentit. És un edifici que s'orienta bé a les orientacions del lloc, s'articula i fa que la llum no molesti, fa de la llum natural una matèria primera del projecte, i el que sí que treballa molt, no però, sinó que treballa molt, és el tema de la ventilació natural. D'aquesta manera, tota la ventilació mecànica no és una llosa inassumible amb el temps. Clar, precisament, el programa de biblioteca és un programa que ningú té ni idea de com acabarà siguent d'aquí 10 anys. Per tant, hem hagut de fer un edifici molt flexible que pugui entomar qualsevol canvi. Una biblioteca, no sabem, que serà més propera amb un Starbucks, amb un bar amb sofàs, amb gent amb ordinadors a la falda consultant coses, que no l'imatge clàssica de gent amb silenci i llegint, no? Per tant, amb aquest aspecte hi havia temes fonamentals, com per exemple els terres tècnics, per terres que es puguin registrar fàcilment i que puguin suportar diferents canvis. Això, juntament amb unes crugies estructurals molt netes i molt clares, fa que tinguem, o volem que tingui, un edifici que sigui molt flexible, perquè tens grans espais ben articulats amb patis, amb façanes, o sigui, no són grans espais amorfs, sinó que són grans espais amb intenció que poden donar cabuda als canvis que tingui l'edifici.